El Festival d'Art Sinergies Teatre i Territori, el FAST, ha presentat l'edició 2020, amb la valentia d'enfrontar-se a l'estiu de la Covid-19, amb el clar convenciment que la cultura és segura i pensant en que tingui continuïtat molts anys. Serà una edició que es desenvoluparà en 3 micropobles de l'Alt Empordà: Palau de Santa Eulàlia, on s'ha fet la presentació, Siurana i Garrigàs, on va néixer el FAST l'any 2013. La cultura de primera línia, la cultura de primera divisió, si volem fer aquest símil, també sigui en els pobles, perquè els habitants d'aquesta població no s'hagin de desplaçar a poblacions més grans per veure, i que al revés, les poblacions grosses hagin de venir a territori, perquè al final micropobles penseu que representem el 34% d'aquest territori, tot i que només som el 1% de la població. La Diputació de Girona i el Consell Comarcal de l'Alt Empordà donen suport al FAST. El dissabte 22 d'agost hi haurà diverses representacions als 3 pobles de dia i de nit es viurà el Mas gironí de Garrigàs. Hi haurà diferents petites representacions que s'hauran creat amb els propis voluntaris, amb els habitants dels micropobles. Aquests habitants treballaran durant la setmana del 17 al 21 d'agost amb una companyia, la Nave Va, que està molt acostumada a treballar teatre comunitari, a partir de les experiències, a partir de gent no professional. La temàtica, sobretot, girarà al voltant de la vida als micropobles i què suposa viure aquí, sobretot ara en una situació excepcional. Llavors, al vespre, es farà el FAST de nit. Es farà un espectacle teatral, Els dies mentits, de Marta Aran, que és un espectacle finalista als Premis Max d'aquest any 2020. I després, quan s'acabi, es farà el concert dels germans Sala, que és la Rosó i l'Ian Sala. Els espectacles diürns es faran en espais per a unes 50 persones de públic i el de nit al Mas gironí quedarà limitat a 80 espectadors. Cal reservar o comprar les entrades al web del FAST.